Cada 6 anys es revisa la relació entre educació i l'ensenyament concertat. Enguany acaba el concert anterior dels cursos 2017-2018 i fins al 2022-2023 amb dos fets claus: la baixada de natalitat i la nova llei educativa, la LOMLOE, com a marc de referència. La ràtio mínima per concertar és de 18 alumnes i de 9 aules no arribarien a aquest mínim. La LOMLOE aposta per la coeducació i deixaria fora el concert de 29 aules dels centres Aixa i Llaüt que segreguen per sexes, tot i la proposta de deixar-ho de fer de forma progressiva. Aquesta reducció d'unitats ara mateix és la principal punta de llança de la negociació. Nosaltres hem demanat que retirassin aquesta proposta i que se mantinguessin els mateixos concerts que teníem de cara a l'any passat, perquè és vera que hi ha una baixada de natalitat, però hem de tenir en compte que és any de pandèmia, hem de valorar si l'economia de les Balears, que està creixent, tornen a venir més nouvinguts i, per tant, aquesta situació se reverteix. El único cambio que vemos en positivo es que han dejado abierta la posibilidad de que se puedan seguir captando alumnos y que se pueda dar estabilidad. Si no fuese así, pues estaríamos donde tenemos que estar siempre, que es reivindicando aquí abajo y luchando por los derechos de los trabajadores de la enseñanza concertada. I que nosaltres el que farien seria condicionar la matrícula a lo que passés d'aquí a setembre per donar opció en els centres que se puguin matricular aquests alumnes i que puguin completar aquestes ràtios. Sindicats, patronal i conselleria es tornaran a reunir la setmana que ve. Sobre la taula la proposta de reducció de ràtios a infantil de 25 a 22 alumnes. Si reduïm ràdios, millorarem perquè els centres poden mantenir les aules i al mateix temps nosaltres els treballadors no perdran lloc de feina. Des de la conselleria asseguren que, tot i la proposta de reduir el concert d'aquestes aules, el pressupost destinat a educació concertada pujaria en més d'1 milió d'euros respecte a l'any anterior.